La Mireia Xurtó és una persona que, compromesa amb el seu entorn i la societat, reconeix que hauríem d'aprofitar els moments de canvi en l'educació per millorar el sistema. Professora d'anglès, recentment ha publicat La història compartida, un conte infantil que vol explicar als infants de manera didàctica en què consisteix la custòdia compartida entre progenitors. Tinc 40 anys, vaig néixer aquí a Sant Boi i vaig estudiar traducció i interpretació a la Universitat Autònoma i tot i que sempre havia volgut ser mestra, però en aquella època es deia que mestra era massa poc, no? I llavors vaig fer traducció i interpretació perquè m'havien agradat sempre molt els idiomes i al final vaig anar a parar on jo volia, que era l'ensenyament. El que passa que a l'haver fet una llicenciatura doncs ja va ser l'ensenyament secundari. I des de ben jove que soc professora. Primer d'anglès i francès, quan estava a la concertada, i a les oposicions has de triar una especialitat. Vaig triar l'anglès per una qüestió de números, que hi havia més places que no pas de francès. Vaig aprovar i ara soc professora d'anglès. Molt bé. Si haguessis de destacar esdeveniments a la teva vida, quins serien aquests esdeveniments? Doncs, clar, hi ha esdeveniments feliços i tristos, no? I per mi el més feliç és haver sigut mare, perquè és una cosa que sempre havia desitjat, i tinc 2 fills. També recordo especialment el dia que em vaig casar. Poder aprovar les oposicions va ser una fita molt important perquè jo venia de l'escola concertada, no havia fet cap interinatge ni res i em vaig presentar i vaig aprovar i amb molt bona nota, això va ser com una gran fita. I després, clar, hi ha esdeveniments tristos, durant un període de temps bastant breu es van morir així de seguit el meu avi, la meva àvia, el meu pare, i els meus avis els enyoro perquè em vaig criar molt amb ells, però, clar, qui més et pesa és la mort del meu pare amb 61 anys, que era molt jove, i que s'ha perdut fer d'avi dels meus fills. S'ha perdut ell i s'ho han perdut ells, també, clar. Sí. Quina és la teva ocupació principal? El teu dia a dia com és? El meu dia a dia? Doncs la professió, soc professora en un institut públic d'aquí de Sant Boi, a l'Institut Rafael Casanova del barri Ciutat Cooperativa, però també tenim alumnes del barri Marianao. I allà soc professora d'anglès, de tutoria i d'ètica aquest any. D'ètica? D'ètica, sí. Sí. No, està molt bé, és molt divertit fer ètica. Sí, no? Sí, no m'ho pensava, però sí, és divertit escoltar les seves inquietuds, no? I sí, m'està agradant. Si m'haguessis de mencionar alguna cosa que et preocupa, què és el que més et preocupa? A veure, per preocupar, a la societat en la que vivim estem plens de preocupacions, no? I amb la feina que jo tinc et preocupen moltes coses, no? Però si vaig a parar més en el meu entorn més directe, doncs em preocupa la salut. La salut dels meus fills, evidentment, i la meva, no? Quan ets mare és curiós perquè l'instint de supervivència propi augmenta. Ja. Vas conduint i de vegades tu vas conduint sempre amb prudència, no? Però des que soc mare és com alerta, que no... Clar, perquè tens molta més responsabilitat. Sí. T'hi sents responsable d'altres... Sí, que no els hi puc faltar. Però és curiós, no? Perquè és una cosa que no m'havia passat abans, no? Però en cada estadi de la vida m'imagino que és com quan una persona està embarassada o abans quan es feia la mili que tenies unes altres preocupacions i tot el que veies eren militars. Jo quan la vaig fer... Sí, és veritat. Sí. I la teva trajectòria com a escriptora? És que jo això ho trobo molt exagerat, perquè he publicat aquest conte, que és un conte infantil, i que es diu La història compartida, i en tinc molts d'escrits perquè vaig fer 2 cursos de conte infantil a l'Ateneu Barcelonès, a l'Escola d'Escriptura, i llavors, clar, dels exercicis de classe en tinc molts fets.
Però clar, és trobar després una il·lustradora, després trobar un projecte per poder publicar, i estan així una miqueta guardats. També tinc una novel·la infantil que he de revisar ara. És bo quan escrius una novel·la deixar-la una mica reposar. La tinc acabada, però ara la vull revisar i ja, a veure... Amb la història compartida, de què ens parla? Mira, és un conte que va adreçat als primers lectors i és un conte que explica als nens un canvi en la situació familiar. Són uns germans que es demanen aquest nino, que es diu Ninet, als Reis, cadascú el seu, però els Reis en porten un i els deixen una carta que els diuen us heu d'espavilar, l'heu de compartir. I llavors han d'anar sabent gestionar com compartir el nino. I se'n surten prou bé. I llavors, quan els pares els plantegen una situació, que és la situació de separació dels progenitors, i els expliquen una paraula supercomplicada que es diu custòdia compartida, ells ho entenen perfectament, perquè havien fet els deures, no? És el que ells els ha passat amb el ninet. Està bé. Sí, llavors és un conte que pretén ajudar els infants que estan en aquesta situació familiar, però no només aquests, també altres nens, perquè, no sé, jo estic casada, els meus fills no viuen aquesta situació, però la coneixen perquè tenen amics de classe que van amb una maleta el divendres perquè la següent setmana toca amb el pare, o que coneixen que això passa i llavors no és allò que dius, és que és un conte per a aquests nens, no, és un conte per tots els nens, perquè totes les situacions s'han de conèixer i entendre, sobretot entendre. Està molt bé, una bona idea. Sí. Ara et diré diferents paraules i tu m'has de contestar quin significat tenen per a tu. Felicitat. Doncs, com t'he dit, felicitat, als meus fills. Els teus fills. Sí. El que passa que crec que estem en una societat que la felicitat està sobrevalorada i això ens pot fer ser molt infeliços. Vivim en les xarxes socials, en una exposició constant i permanent, no? Clar, a les xarxes socials no posaràs que asco de dia, no? Tot és positiu, fins i tot els plats que s'ensenyen de menjar, dius, que bé que menja la gent, no? Quins plats tan suculents. I molts hashtags, no? Jo veig fins i tot hashtags de fulanito, menganito, tal, com si tinguessin el hashtag de la família, i com una exposició així molt... I això ens pot fer ser molt infeliços, perquè hem d'acceptar que la felicitat no existeix, vull dir, tens moments feliços, tens fonts de felicitat, no? Però que... Crec que és més important una actitud positiva davant de la vida, intentar ser optimista, treure el cantó positiu de tot, no deixar-te endur pel pessimisme, però que també t'has de permetre de dir avui he tingut un dia horrorós, a la feina, amb els meus fills, doncs mira, me'n vaig a dormir, ni que sigui a les 10 de la nit i demà serà un altre dia. Això també t'ho has de permetre, no t'has de fustigar perquè tens un moment de tristor, és que és molt normal tenir aquests moments. Bueno, i ara passem a una altra paraula més negativa, si no, odi. Doncs mira, l'odi malauradament existeix. No hauria d'existir, però existeix i ho estem veient en situacions molt greus, no? De tot el que està passant, doncs de terrorisme, d'incomprensió, sobretot, no? L'odi veu d'uns sentiments humans que existeixen, no? La ràbia, la ira, la gelosia, la incomprensió. Llavors, clar, ningú té la solució, no? Però jo crec que hem d'educar des de l'acceptació que aquests sentiments existeixen, però l'autocontrol, no? El saber-ho controlar. Sí, gestionar-ho. I resoldre els conflictes, i la mediació. I així intentarem fer una societat una mica més lliure d'odi, però malauradament existeix. Existeix. Soledat. Mira, la soledat jo crec que si és buscada no és negativa i al contrari, hauria de ser cercada en algun moment. Jo em vaig emancipar molt jove perquè durant la carrera vaig viatjar molt i vaig viure en diversos llocs i clar, vius sola, emancipada dels pares i clar, quan tornes doncs
no tens ganes, no?, de viure amb els pares, i em vaig emancipar molt jove, amb 23 anys, que els meus pares em van ajudar també, I aquells anys que vaig passar sola els valoro molt positivament perquè em vaig conèixer a mi mateixa molt bé. Sí. I crec que és una experiència per la que hauríem de passar tots, per conèixer realment bé tots els teus límits, les teves possibilitats. Sí, però clar, ha de ser cercada. Ja. Si és imposada, malament. Si és imposada, malament. Però si és imposada també has de lluitar perquè... doncs per no tenir aquest sentiment de soledat. Ja. Hi ha molts mecanismes avui en dia per poder sobresortir-te, no? Sí, per socialitzar-te, per faig això, faig allò, sí. Home i dona. Home i dona. Així en dicotomia, no? Perquè amb els autobusos taronges que circulen... Sí. A veure, les dones està clar que ens hem d'empoderar, perquè encara queda molta lluita per fer, ha de ser un feminisme de la reivindicació i no de la confrontació. I això és cert que queda molta feina per fer. Això d'una banda, no? O sigui, està molt bé que reclamen que hi hagi dones científiques, models de dones en tecnologia, etcètera, però també hi ha una part d'aquesta coeducació que passa per la part dels homes, dels nens. Els nens també els hem d'educar en l'afectivitat des de petits. Jo de vegades veig que, no sé, a veure, jo treballo amb nanos d'institut que es deixen abraçar relativament, no? Sí. Perquè ja són grans. Però que els nens petits s'han d'abraçar tant nens com nenes i s'han de fer petons a nens i nenes. I de vegades no ens adonem i potser fem una diferència. Sí. I no ens adonem, no és malintencionada, és perquè tenim tan inculcat aquesta diferenciació de gènere que no podem fer-hi més. Mira, a mi em va passar t'explicaré una anècdota. Sí. Treballava, quan vaig acabar la carrera, abans de començar l'ensenyament reglat, un estiu vaig fer un casal d'estiu. Sí. I era un casal d'estiu en anglès, aquí a Barcelona, al SIC, la Institució Cultural del SIC. Sí. I llavors teníem una piscina. I clar, abans d'anar a la piscina ens posàvem la crema solar. Sí. I ens la posàvem, tot era en anglès, no? I llavors anava molt bé per dir que te la posis al damunt del braç i deies la paraula braç en anglès, etc. I un dia una nena em va dir, és que sempre fas que siguem les nenes les que posem cremita. Els nens no posen gaire cremita i llavors són els primers d'estar a la cua per anar a la piscina. I aquell dia se'm va caure el món al damunt perquè vaig dir, ostres, ho has fet tu sense adonar-te que vas de feminista per la vida i realment, mira si ho tens tan inculcat, tan arrelat, no? Sí, estem massa codificats. Sí, llavors, clar, ja em fixava moltíssim. I ara també em fixo... Des de llavors jo crec que m'ha quedat com un tic de fixar-me molt, no? Sí. Fins i tot quan vaig fent participar alumnes a la classe, vaig intentant anar variant, perquè dic, a veure si no me n'adono i... Pares atenció, ja. Sí. Va bé. Nòmada. Nòmada. Per mi, les persones que són nòmades són molt valentes. Sí, perquè jo he tingut l'experiència de viure fora. Vaig estar al Regne Unit, vaig estar als Estats Units, a França, a Bèlgica, a Itàlia, i no m'he quedat a cap d'aquests llocs. Vull dir, m'ha agradat molt anar-hi, viure-hi allà, però sempre he tornat i al final he acabat tornant i vivint a Sant Boi, que era com... Quan jo era jove no m'agradava gens, m'encantava Barcelona i era com Sant Boi, no m'agradava gens i mira, aquí estic, no? Llavors jo crec que les persones que són nòmades són molt valentes, tant si és buscat, doncs no sé, perquè trobes una feina a Irlanda i t'estableixes allà, o a la força, clar, encara són més valents, no? Perquè han hagut de trencar amb les arrels i després el nòmada també s'acaba fent sedentari en el lloc on va parar. Clar. I llavors és com... no? Estàs una mica... Sí, allà on s'hi acaba trobant bé. Sí. O té més oportunitat. Sí, clar. La velocitat. La velocitat és el que defineix la societat actual. Sí, no? Anem ràpid a tot arreu, no? Sí. I especialment quan vivim a les ciutats. Sí. I la família?
doncs la família s'ha d'entendre com que més enllà de la família patriarcal, evidentment, i més enllà de cohabitació família, perquè és una xarxa molt més extensa. De fet, és el que volem visualitzar amb el conte, no? Que són uns vincles afectius que van molt més enllà del que fins ara s'ha entès com a família, no? S'identificava família i llar, i ja està, no? I mare i pare. I avui en dia, afortunadament, les famílies són molt més diverses i hi ha dues mares, hi ha una mare sola, hi ha dos pares, hi ha una mare i un pare, hi ha una mare en una casa, que també és la meva casa, i un pare en una altra casa, i hi ha una mare amb un company i un pare. Jo, el dia que vaig tenir una entrevista amb una família i van venir 4, em vaig quedar meravellada, em va agradar moltíssim. L'únic problema va ser trobar cadires, perquè no estava preparat a l'institut per rebre 4. Però sí, venien a parlar del seu fill, i com que tenien custòdia compartida i clar, quan vivia amb el pare, vivia també amb la parella del pare, i quan vivia amb la mare, vivia amb la parella de la mare. I tenir 4 persones preocupant-se per aquell nen, m'ha encantat. Molt bé, està molt bé. I ara tornem a la literatura infantil. Cap a on camina la literatura infantil en una societat plena de videojocs i smartphones? I tauletes. Sí. Bueno, jo crec que hem de ser... que no podem ser derrotistes ni pessimistes. Mira, la literatura infantil neix de les pessigolles que et fan quan ets petit, de les cançons de bressol, dels jocs de falda, que això existeix en tots els idiomes, en totes les cultures. I amb això ja o sigui, no té res a fer ni l'smartphone ni els videojocs, no poden competir amb això, no? Llavors, el que sí que s'ha de fer és establir un vincle de plaer amb la lectura. És a dir, tu de petit ja, i això hem de treballar tots, ens hem d'implicar tots a ensenyar això a les famílies, no? De petits ja pots llegir contes a un nadó d'aquells de Roma mateix. Només fent així ja està aprenent que es llegeix així, saps? Sí. Que no es llegeix del revés. Està veient que tu li estàs donant un valor a aquell objecte, per tant que és un objecte preuat i que s'ha de valorar, que s'ha de cuidar. Després, quan es van fent més grans, si ho fas abans d'anar a dormir, serà una estona de calma, de pausa, que els agradarà. I llavors has establert aquest vincle, i aquest vincle no el tenen. O sigui, existeixen els videojocs i existeix l'smartphone i ha venido para quedarse. No, evidentment. Contra això no podem lluitar. Però sí que, si demostrem que això porta unes fonts de gaudi que els altres no aporten, que també n'aporten, de fonts de gaudi. Sí, però són unes altres. Però són unes altres, jo crec que tenim la batalla bastant guanyada. Després també, a les escoles i en els instituts, hem de crear espais on la lectura sigui còmoda. L'altre dia vaig anar a fer una substitució, estàvem fent lectura asseguts al pupitre. Jo no faig lectura, no faig classe de lectura. I asseguts com estic jo ara asseguda, així, amb el seu llibre. Dic, no voleu anar al terra? Cara d'estrany. I dic, home, més que res, és que jo ara us veig així llegint i dic, és com si jo estigués llegint a la taula del menjador de casa meva, dic que no hi llegeixo mai, jo llegeixo al sofà o al llit. Dic, si us voleu estirar això una miqueta pel terra, dic, ja sé que no és gaire còmode, però com a mínim és més... Clar, no hauria de ser al terra, hauríem de tenir sofàs, hauríem de tenir coixins... I llavors seguiríem associant la lectura a comoditat, a estar còmode... Sí, i un moment de, com deies, d'esbarjo i de gaudir diferent al que pot ser el d'estudiar, no? Exacte, clar, perquè el pupitre, sí. Per hincar els colzes. I després també, avui en dia, la literatura infantil també té un altre repte. I és que existeixen aquestes sagues fantàstiques que tenen els fulls daurats, que fins i tot tenen olors, els llibres. No sé si saps de quins te parlo, però... No, ara mateix no. Bueno, n'hi ha molts que són, per exemple, aquests dels Stilton, que estan molt bé, perquè enganxen els nanos a la lectura. Però clar, els agraden aquests llibres, llavors. I jo em trobava, doncs, per exemple, amb la meva filla, que
després li deies un clàssic, li proposaves, no sé, el Zoo d'en Pitos, que està molt bé, però clar, el Zoo d'en Pitos no té les pàgines daurades, no té olors, no fa bona olor, no té aquells dibuixos espectaculars, i era com una mica que et deia, sí, vale, però a mi m'agrada això altre. Llavors, he vist que quan aquests llibres, que són clàssics, venen des de l'escola, no hi ha tant de rebuig. Llavors m'encanta que l'escola li faci llegir El vent entre els salzes, llavors ho llegeix. O sigui, si no sóc jo la que li recomana aquests clàssics, sinó que venen de l'escola, ho llegeix i bé, i no es queixa, i llavors li agrada. Llavors crec que des de l'escola hem de continuar receptant clàssics, perquè després, clar, l'oferta, quan ells van a la biblioteca o a la llibreria, però si no a la biblioteca, no cal anar a la llibreria i comprar. Ells, clar, què agafaran? Agafaran el de les olors, Clar, els que tenen més màrqueting a sobre. Sí, que estan bé, perquè com que són sagues, doncs clar, els enganxen i els fan llegir allà, doncs potser 10 llibres d'un gruix considerable, i està molt bé. Però, sí, també és un repte el tema dels clàssics. I tant. Sí. Bé, Mireia, doncs fins aquí ha arribat la nostra entrevista. Doncs moltes gràcies. Agrair-te la teva presència. Moltes gràcies. I, bueno... Jo et regalo el conte, Ara te'l dedicaré. Moltes gràcies. Doncs el recomanarem als nostres lectors, també. Molt bé. I em sembla una temàtica força interessant, perquè és una temàtica que la tenim al dia a dia. Sí, és... La literatura infantil ha de ser ambiciosa, en el sentit que es poden tractar tots els temes, sempre i quan hi hagi una escletxa cap a l'esperança, no? Perquè, clar, són nens, no? La crua realitat ja la coneixeran.